Al Centre Assistencial i Geriàtric Benviure disposen de tot el que cal perquè cada dia sigui una experiència positiva. I són l'únic centre assistencial de Catalunya que disposa de servei mèdic propi els 365 dies de l'any i estimulació cognitiva per a malalts d'Alzheimer i altres demències. Benviure, la teva nova llar.